Ventafocs, neteja. Ventafocs, escombra. Ventafocs, neteja els plats. Ventafocs. Calla. El príncep se convida a la festa. No! Ens pentinem i fem actos. A la festa. Jo faré i jo ja estic guapa. Mireu qui hi ha allà! Benvinguts al Palau. Sona les campanes. Tinc que marxar. ¿Es lleva esto sabata? Sí. No. ¿Es lleva esto sabata? Sí. No. ¿Es lleva esto sabata? Sí. Vull fer sopa. No tinc sal. Que sal? No, els trepitjaran. Cantaré una cançó. A veure quina hora que estan xiques. Gràcies. Patim, patam, patum, homes i dones al cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en patufet. Tens una mica de sal? Sí. Gràcies. Ja tinc la sal. Ara porta-li el dinar al pare. Ai, que plou. Tinc molta gana. Em menjaré la coca. Olles del patufet. Tinc molta gana. Patufet! On és? Patufet! No és! Soc a la panxa del bou. Soc a la panxa del bou. A la panxa del bou! Donant-li menjar. El bou ha menjat molt. Quan faci un pet, sortirà el patufet disparat.